Gràcies, amics. Benvinguts a la nit màgica de TV3. Si hi ha algun espectacle que de veritat té màgia, és evident que és el circ, un dels millors espectacles del món. I avui anem de circ. La gent que presentarem ara, perquè bé, és un homenatge, un petit homenatge al circ, són una gent realment increïble. Ells són pallassos i faran una cosa que se'n diu... Bé, més val que vostès ho vegin. Ells són una parella que resulta que són dos ocellets que s'enamoren. El que sí els volem dir és que el so que vostès sentiran és el so que fan ells amb la seva pròpia boca. Senyores i senyors, nens i nenes, deixin els problemes i amb molta atenció i amb gran il·lusió vegin a un dels millors pallassos del món, Germans Totó. Thank you.